Satisfacció al Camp Valencià per la suspensió dels aranzels als Estats Units. La imposició d'aquestes taxes pel conflicte entre Airbus i Boeing ha suposat unes pèrdues que els citricultors calculen en 80 milions d'euros. La varietat més afectada és la mandarina Clemenules, l'estrela de les comarques del nord. L'exportació al gegant nord-americà s'ha reduït pràcticament a zero. El sector agrícola valencià celebra la supressió dels arancels que els Estats Units va imposar als productes europeus. Una guerra comercial desfermada arran del conflicte entre Airbus i Boeing que ha perjudicat sobretot els cítrics. El sector quantifica en 80 milions d'euros les pèrdues només en vendes de clemenules i clementines. El Camp Valencià veu amb bons ulls l'eliminació dels arancels als productes que s'exporten als Estats Units, però exigeixen que siga de manera permanent. Ja era hora que esta injustícia començara a reparar-se, però fa falta que es repare, des de luego, permanentment i no temporalment.